un Carrito Doble, un Antonio Juan, que es un bebé rebón, una moto rosa para una montaña. Són alguns dels regals que han de preparar en aquesta fàbrica de les joguines. Es troba a la Pobla de Mafumet i ja l'han visitada més de 1.600 persones. És una instal·lació ideada per a tots els públics. A dins, el mestre de les joguines explica als seus visitants com ho prepara tot amb un cop de mà dels seus ajudants per a tenir tots els regals a punt per a aquest Nadal. És el primer any que aquesta fàbrica s'instal·la a la Pobla i sembla que no només ha agradat als més petits. Bueno, han vingut la família més que res. I bueno, em sembla una mica interactiu en qüestió dels temes de Nadal, que ja que per culpa del Covid i tot això doncs no es pot fer diferents activitats, però bueno, és una proposta bastant bona. Molt bé, està molt bé muntat, l'únic que bueno, una mica ràpid, perquè clar, lògicament hi ha molta cua, però bueno, i poques hores per poder-ho veure, però bé. L'èxit de convocatòria de la primera edició de la Fàbrica de les Joguines ha portat a l'organització a ampliar-ne l'horari de visita. De fet, ha estat un dels plats forts de la programació nadalenca del municipi, però no l'únic. Artistes com el Pot Petit han fet parada també a la Pobla de Mafumet. El pròxim 5 de gener ho farà una de les cantants més aclamades pel públic familiar, Damaris Gelabert. Potser algun dia més ho haurem de fer. Crec que els anys grans aquest any, de tot el que ha passat, s'ho mereixen, això i molt més. No? Per tant, des de l'Ajuntament han fet un esforç important perquè nens i nenes d'una forma segura puguin gaudir les festes de Nadal, no? Ja que ha passat aquest any tan diria jo, no dramàtic, no, però tan complicat i difícil, i per tant, des de l'Ajuntament torno a repetir aquest esforç, doncs crec que els nens i nenes s'ho agrairan molt i més ja queda reflectit per la quantitat de gent que tenim que participa en tots els actes. Qui ha visitat la fàbrica s'ha topat amb més d'una cara coneguda i, sobretot, molts regals ja a punt per a ser repartits. Sembla, doncs, que totes les sorpreses arribaran a temps per aquest Nadal.